Molt bon dia, bon dia, este Bandos Informatiu, aquesta primera nevadeta, ho direm així, de la temporada. En el sector central de la tramuntana, acumulacions que no han passat de 5-7 centímetres de neu. Ara mateix encara queden restes de ruixades en el nord-est de l'arxipèlag, tenen les hores als minuts comptats. Treva que tindrem aquestes pròximes 36 hores aproximadament. I a partir de demà vespre, torna-hi, atenció, dimarts, ho hem d'anar seguint aquesta situació perillosa, sobretot el que fa en el vent i també a la situació marítima. Ara després ho comentarem. Primer de tot, veiem què ha passat aquestes darreres 24 hores. Destacam també aquesta lluna plena, aquests dies nítids, quan se'n van les ennigulades, molt bona visibilitat, amb aquests vents de nord, i amb aquestes restes de niguts. Fixeu-vos, restes de calabruix cap a Oquenada, que hi havia encara avui de matí de la calabruixada de nit passada, o d'ahir cap vespre, que va afectar sobretot aquest sector del Cudi. Ja ho dèiem, aquesta nevada, aquesta nevadeta, ho veiem des de Campanet, en aquest sector, sobretot de Massanella, Puigmajor, que afectava aquesta nit passada i hora baixa, i també des de Ferreries, ens deien que cada dia plou i realment tots els torrents, o pràcticament tots els torrents de Menorca, amb aigua, amb aquests arcs de Sant Martí que continuaven presents, i també des de la Marina de Valldemossa poden veure aquest bot d'aigua present aquests dies, i també aquesta espectacular imatge que vos mostràvem abans, una imatge que està feta a les dues del vespre, amb aquesta llum de la lluna, i ja ho dèiem, amb aquest cel destapat. En aquests moments podíem veure aquest puig de Massanella des de Mancor de la Vall. I és que ha fet fred, comprovam aquestes temperatures mínimes, valors bastant baixos, fins i tot valors negatius que han tingut en el sector de la serra de Tramuntana. Encara no ha gelat la resta de l'arxipèlag, però fixeu-vos, amb aquesta mínima Santa Orrella d'un grau negatiu, 0 graus a Lluig, 2 a Campos, ha estat un vespre d'hivern, 3 a Calvià, 6 a Eivissa, on es queda de Menorca, aquesta mínima, que davallava fins en aquests 7 graus a Sant Climent. Hem de tenir en compte que a Menorca hi bufava aquesta tramuntana, el cel estava tapat i això no deixava baixar aquests termòmetres. Ara mateix han pujat les temperatures, però tampoc res de l'altre món. Anem a comprovar quina és la situació. Començam cap al sud, cap al sector d'Eivissa, i podem veure aquest cel destapat ara mateix a les Pitiuses. Temperatura de 13 graus a Sant Llorenç, és un dels valors més elevats a Eivissa i Formentera. Anem cap a Menorca, a Mallorca, volen dir, amb una situació marcada ara mateix pel cel tapat encara a la serra de Tramuntana, i també cap al Llevant, encara plovia un poquet cap a Tàquet de Pere, Son Cervera, fa un minutet. 5 graus ara mateix en el castell de l'Aró, 800 metres d'altura, i bufa aquest vent, un vent que ha arribat en els 97 km per hora, aquest de Pere, i ha superat els 70 punts de Menorca. Anem cap a una altra banda, cap a Menorca concretament. Fixeu-vos, aquesta tramuntana continua bufant ara mateix. Temperatura d'11 graus, de totes maneres la sensació tèrmica és inferior, cel tapat, vent que arriba en els 40-50 km per hora ara mateix en aquest indret a Mó. Tornem a Mallorca, anem ara mateix cap a la zona central de l'illa, en el Puig de Randa. Fixeu-vos en general aquest cel destapat. Ningú, cap a la serra de Tramuntana, i temperatura de 8 graus. Acabem el repàs cap a Palma, amb el cel destapat, però amb aquestes ennigulades, i temperatura fresca, 12 graus ara mateix. A veure les imatges de satèl·lit Meteosat, podem veure aquest vespre en general d'ambient variable, anaven passant aquestes ennigulades, ruixats encara puntuals, localitzats, i ara mateix se va destapant cap a l'exponent. Pluja d'aquestes darreres 36 hores des d'ahir de matí aproximadament fins ara. Destaquem Ferreries, 37 litres, plou de Montbanyat, també en el Mercadal aquests 35, i cap a Mallorca, en el Port de Pollença, també significatiu aquesta dada de 30, dins de la Colònia de Sant Pere, també cal a Morell, en nord de Ciutadella, o cap a Eivissa, aquests 8 litres que afectaven sobretot el nord de Castilla. Pluges que van a la baixa, com deim, i per demà, petita treva, a l'espera d'aquesta línia frontal, aquest front fred que ha d'anar avançant. Demà migdia estarà situat encara a l'Atlàntic, però amb molta velocitat arribarà a la Mediterrània demà vespre. Per tant, en 12 hores, pràcticament, tindrà un recorregut de 700-800 km. Arribarà amb molta velocitat. Previsió per avui cap vespre marcada pel sol, a Eivissa, Formentera, també cap al sud, ponent de Mallorca.
Ja ho dèiem, aquestes immediates hores encara restes de neguts, encara possibilitat de qualque brusqueta. Aquests pròxims minuts, perquè no arribarà ni hores, cap en el llevant de Mallorca, fins i tot a Menorca, continua la tramuntana forta, atenció a la situació marítima, on és de 4 a 5 metres, i és ambient d'hivern. Per demà, de matí, migdia, primeres hores del cap vespre, marcats pel cel en general estirat, qualque nigulet a punts de Menorca, fins i tot a la serra de tramuntana. Atenció, aquesta pròxima nit, temperatures baixes, fins i tot qualque geladeta, zones més enclotades, aquí on no bufir vent. Demà màximes que sí que pujaran, se notarà aquest ascens. I a partir del cap vespre, sobretot el vespre de demà, se taparà cap a Menorca, nord de Mallorca, i pot començar a ploure darrera hora de demà amb aquest vent que s'anirà reforçant. Situació marítima, per tant, per demà, marcada un dia més per aquests vents de mestral, arribant a força 5-6, minvarà un poquet aquest temporal marítim demà, amb bones que se situaran en torn dels 4 metres en el nord de Menorca i se resta entre 2 i 4 metres. Ja ho deim, atenció en vista a dimarts, veiem aquest mapa d'avisos per la jornada de dimarts, aquest mapa d'alertes. Alerta vermella, màxima alerta a Menorca per aquesta situació marítima amb onades que, segons els models d'avui, poden arribar en els 10 metres d'altura en el nord de Menorca, en els 9 metres en el nord de Mallorca. On anirem seguint avui vespre, vos mostrarem diferents mapes referents en aquesta situació. Com dèiem, previsió per dimarts, marcada per aquest temporal fort, molt fort, de tramuntana. Baixada significativa de temperatura, ruixat sobretot en el nord-est de les illes, amb una cota de neu entorn de 700-800 metres. Continuaria de matí de dimecres aquest vent que aniria fluixant, amb més ullades de sol, sobretot cap al sector sud de les illes. Per més, tornem avui vespre, que vagi bé.